Molt bona vesprà i benvinguts al programa número 2 de Benifallorc Quarantine, el programa creat per gent que va en pijama per a gent que va en pijama tot el dia. Donem la benvinguda a tots, menys a aquestes persones que ara que el bon temps s'acosten les fetges senyalades, se'n ven així a voreta mar a passar la quarantena. A aquestes persones esperem que els agarre un mal de panxa i que tinguin que passar bona temporada a Ponatge al vàter. Ara sí, benifallorquins i benifallorquines, gent de totes les pedanies de Benifalló, donen pas als col·laboradors del programa. I ells són Sergio Terrés, Cristian Rivera, Josep Oroval i Jordi Chulbi. Què passa, com estem? Bona vesprada, Tato. Mira, així m'havies Bona vesprada a tots. pillat fent-me el tentempié, un bon quarantener, picant entre hores. He pillat fent mig àngelus, l'àngelus de la vesprada. Va variar un poquet, no, Sergio? Exacte, per no perdre la costum. Així no n'hi ha que perdre el Sí. ritme. Bueno, xiquets, Ja. vaig a seguir controlant, Bon programa i comporteu-se i seguiu el guió al peu de la lletra. Ho intentarem. Qui ho diu? Bueno, com veurem la resposta d'ahir de la gent del nostre primer programa? Home, jo crec que a la gent li va molar, no? Per ser un primer programa així a piloto, jo crec que va estar prou bé. Vull dir, anirem Sí, polint va cosetes, n'hi ha cosetes que polir, però bueno, jo crec que d'ahir a l'alça. Per ser el primer i per ser El primer, tot home, improvisat. tampoc m'ho van acribillar així, és el primer. El món no va fer en un dia. No. Exacte. I som gent de poble. que No tenim. passa res, tampoc. Jo crec que no s'havien donat compte, Bueno, voleu que donem pas a les seccions d'avui? No pas. Bueno, Va, no, jo diré, no tenim més a... com a presentador, Ja, tu, jo presentador, diré, ja està. com a presentador. La primera secció Tu, d'avui Mane. ve de la mà de Cristian Rivera. Cristian. Cristian, ahí tens el teu ròtol de la teua secció. Avui què? Sí. Avui de què parlem? Ahir parlàvem del rotllo del vàter. Avui què mos toca? Avui vinc amb ganes de comentar, vinc amb ganes de comentar amb tots vosaltres, la meva gent de cada dia, de totes les vesprades que sou vosaltres. Vull comentar un post del Facebook del grup de Benifalló, en el qual sempre trobem rasquit d'alguna coseta, la gent està avorrida, les xarxes socials, les redes socials, ara això és un pet i ha pegat un esclafit, i he trobat un parell de comentaris en Facebook sobre el tema de les mascaretes, no? Te poso en context. Comencem en la primera imatge que tenim, en la qual una persona diu, pregunta, tenim mascaretes al poble? A partir d'ací, la gent comença a comentar, no? I apareix un individu, recordem que tot això ho anem a fer en humor i ironia, vosaltres vos volem molt i sou el millorer del poble. Per això vos favor, estem- que ningú se ho agarre a mal, que ningú se ho agarre com un atac. Que això sempre és en diversió i humor. Toc Sempre. d'humor per al poble. Bé, i a partir d'ací apareix esta persona, no? Podem veure la primera diapositiva, per favor? Bueno, segona. Diu que se compra una mascareta de 4 euros i diu, en un parell de ficaes s'ha descosit. Bueno, pareix que no és de molt bona qualitat, però va tirant. Després diu, de la tenda a casa se m'ha trencat, he perdut 4 euros, que dius, hòstia, 4 euros, poca broma. Però, home, però ha perdut 4 euros per anar a comprar-se la mascareta. Mascareta que ningú ha dit que siga obligatòria per eixir. Clar, això sobretot. Però este home se l'ha comprat en 4 euros, que possiblement la persona que estiga fent mascaretes tindrà que pagar el material i 4 euros no és res, no és un xavo. Total, i diu, per 4 euros el viatget, per això me quedo en casa. Hòstia. És que és lo que té que fer. Clar. És lo que té que fer, quedar-se en casa. No se pot eixir de casa, senyores. No se pot eixir. Sí. Queda't en casa. Sí, així va. I encara més, en la mateixa que tenim, ahir va pegar un pet, tira la bomba i diu, sense posar comes ni res, ell agarra aire, ell és el martí del Facebook, saps? Ell va a tope, va sent en el A carrereta, no, Rivera? Vols dir? A carrereta.
a carrereta i comença. La meva dona és molt tapanyà i està intentant fer un parell agarrant molde d'algo sofisticat que se puga aparèixer a una caraceta d'un ús de no contagiar ni que me contagien una brav, així se passa el búlgaro, i diu, i el meu dubte crec que és africans, no ho tinc molt clar, és per si després d'això n'hi haurà que ficar-se les caracetes per així d'un dubte, i acaba en algo molt bo que diu, un dubte, ojo, ficar-se-les seria previndre. Espera't, i no ficar-se-les, què passaria? No previndre. Què passaria si no mos la fiquem? Illuminati. Què passa? Si una cosa és previndre, si tu no te poses una cosa que no prevé, què passa? Jo diria que... Però... Que després t'arrepentixes. Que no ve previnguda, no ha vingut previnguda. Si no l'has previst, no ve previnguda. No. Entonces, esta persona, clar, ha començat ahir, no ha posat el freno, pareix d'esta gent que puja a l'Avinguda Miguel Hernández a 100, mentre les pobres senyores que estaven ahir antes en la bona cera fent-se el parxís, puja a 100, li tira les fitxes i s'ha passat de frenar. I així la gent comença ja a comentar-li, no? I veiem, per favor, la següent captura. Una persona li diu, home, pues bé, sí que te la canvien, que jo pense, collons, si ha tingut la mascareta i en la boca tot el germen, tot això, com vas a tornar-ho, che? No és molt aconsellable fer aquesta cosa de canviar una mascareta que t'has Tu la ficat ja ven- prèviament. Si tu la tornes i ja dius que és de segona mà, Te costarà 2 euros. ja Més, està no? això. I tu ja dius que tiene poco uso. Barato. Home, algú la pot vendre de tipus reventa, com les centrals de futbol. Claro. Bueno, bonito, barato y contagiado. I tot ahí. T'ho han dut tot. Sorpresa, que això, ara quan passi la quarantena, a més d'algú que no vulgui anar a treballar o a classe, li pot servir. Saps? Li pot servir. Excusa. Claro. Eh. Bueno, Agarres la mascarilla, 2 olorades pacadins, constipat, pulmonia Sí, i ahí. ja. No hi que ve més a classe. Quan ja n'hi haurà vacuna, en si ja te curaran ja, El sant demà ja estaràs bé. bé, continuem. Després de dir-li això, l'home mos sorprèn, perquè després d'haver desgalgat diu, no que tinc vergonya. Un home possiblement anem a posar, no el coneguem, però d'uns maduret, entra ja en maduret. Té vergonya este home d'anar i tornar la seva mascareta de 4 euros que li ha costat. Jo crec que això és un crimen. Seria un crimen si anara a tornar la mascareta que ja prèviament ha utilitzat aquesta persona. El que tindria que fer és tirar-la a la basura i no en el carrer, com hem vist diverses imatges també per ahir de gent que ha tirat guants al carrer, perquè la gent és un poc gorrina en aquest aspecte. Entonces, a mi també em cauria la cara de vergonya anar a tornar una mascareta de 4 euros, però ja no és pels diners, és perquè ja l'ha utilitzat l'home eixe. Claro. Que se la quede ella en casa. Clar. Però bé, després d'això, torna ell, perquè ell parla i no fa cas del que li diu la gent. Ell va al seu rotllo, pim-pam, i li diuen que si és broma, que té vergonya, i diu, broma? Diu, broma, els 4 pavos. 4 pavos. Ojo, cuidado. Que això... No gallines, que no gallines. No. I diu, però lo millor és que la meva dona l'ha tornat a cosir. Bé, ojalà tot siga tornar a cosir. I diu, bueno, ha trobat una solució. Hasta sí bé. Però tornem i diu, una cosideta tenia la culpa. I diu, temps tenim per cosir-la, però bé, en plan, tenim temps. La cosa sí és queixar-se. O sea, ja ho diu a males, tenim temps Clar, però bé. Però bé, en plan que tinc temps, perquè encara ens queden 3 setmanes. Recordeu, ens queden 3 setmanes d'estar en casa tancats, sense poder eixir de casa. I encara diu, però bé, com a despreciant, en plan de... Ho diu com volguem dir. Jo sé que ho estic dient mal, però me dona igual. Jo Vull crec anar que a fer mal. ixe proveïdor, ixe vendedor de mascareta, que li ha venut ixa mascareta, ja sabia que anava a trencar-se després de gastar-la 2 vegades. Més que res per a que poguera entretindre's ell en sa casa cosint, que era un passatemps, Què vas a fer, cosint, si no? entretinc, que faig a punt de ganxo com les abueles.
Que faig sabó, l'oli que sobra de les querilles fregides. Que es faig alguna cosa que s'entretinga en casa. Sabó, Ivan. Atengueu a mi. Això vosaltres no ho sabeu, són massa jovens. Però jo gasto sabó d'eixe d'oli refregit. Que això, les abueles i les mares segur que se'n recorden. I esperem que segur que algú estarà fent-ho, que ens envia fotos o vídeos de com se fa i ho mostrarem en directe. Ivan, vols dir que això serà la teva secció per a demà? Això pot ser la meva secció de com es fabricava el sabó antigament i com es llevaven el pato. Que jo no anat a llevar al pato, però ell llevat a més d'un el pato. Tu el que no has anat és a llevar. Ni al pato, ni al dejunat. Ahí, no sé si veureu, ahí està la... Mireu-la ahí! Mira-la ahí! Ah, és la que fa feina? Llavadora y secadora, todo en uno, 8 kilos. Poca broma, ¿no? Última tecnología. Lavadora y secadora, todo junto, 2 en 1. Cantada. Ojo, perquè sí, perquè estic gravant de la cuina i ahí teniu el termostato. I què? Diso, i què? I què passa? I no paga res. I el puchero al foc. Que demà vos ensenyaré com ha quedat ixe caldo de puchero per fer fideuets, per tota la setmana. I ahí teniu. Bueno, continuem, que mos allarguem així. Bé, després, l'home, després de veure que la cosideta podia fer-ho, se veu en un carreró sense eixida i diu me posa nerviós i dic delita així en casa tancat per culpa de xinos que en realitat són els propagadors, ojo, no de la malaltia, sinó de les mascaretes. No culpa als xinos per portar la malaltia, que també per portar la malaltia, no per portar les mascaretes, o sigui, un producte que te prové de la malaltia... No, jo no vull això. No. Què penseu? Està culpant els xinos que porten les mascaretes així. Sí, o sigui, ell el virus li dona igual. Exactament igual. O sigui, li dona... No, el virus. Però penseu que ell s'ha gastat 4 pavos comprant una mascareta que l'ha durat 2 voltes d'ús soles. I s'ha trencat. Per tant, 2 euros l'ús, vols dir? Està culpant els xinos. Són el proveedor de la mascareta. Això és com anar en tren, a 2 euros el viatge, 2 euros el d'anar i 2 el de tornar, 4 euros. A que ningú se queixa quan torna del tren. Claro. Algú es queixarà encara. Però bueno. Igual que ell. I per acabar esta allà, després una altra captura en la qual, després de tot això, este embolic que se fa, diu mira que me l'he posat a gust i per això l'ha tornat a cosir. O sigui, després de queixar-te, diu, me l'ha tornat a cosir, m'ha quedat a gust. Això, per queixar-se... Està ficant a caldo als xinos de les mascaretes que venen trencades. La cus. Se la torna a ficar, la torna a trencar i la torna a cosir. I li agrada? Què vol dir? Que és masoca, Rivera, és masoca. No sé, home, perquè després... Ixa gent és la que es dona vida en aquestes setmanes de quarantena, senyores. Ixa gent és la que es dona vida. Ixa gent és la que volen, la que mos representa. Gent és de Benifalló. I que sí, de Benifalló. Per finalitzar, al final, n'hi havia una persona que l'estava ajudant, li dia fes això, fes allò, i ell li dona igual i diu què va, si pareixes una gran persona, lo mal que consells, jo no sé quin idioma és, crec que és un jeroglífic, no ho tinc molt clar, jo ho ha tret és consejos, de consells, i diu, no sol cagar raro, o sigui, no vos faig ni cas. Me dona igual. Diu, sol fer les coses decidides, però te ho agraï i donar-te les gràcies, bueno, dona-les gràcies, i esta persona diu, jo no m'estic enterant, jo este home no el comprenc, jo me'n vaig a dormir. Bé què fas, perquè este home no n'hi ha per on agarrar-lo. Vale, i això me porta des de les 8 del matí, o sigui, fes-vos la idea, benifalloners i benifalloneres, que això me porta des de les 8 del matí en la mascareta. O sigui, ha anat a comprar-la, ha anat a casa, se l'ha ficat, l'ha trencat, la tengo que cosir. Se queixa dels xinos al Facebook, al Facebook de Benifalló, del grup de Benifalló, se queixa dels xinos, l'ha tornat a trencar, la mascareta, l'ha tornat a recosir, ja entrant la vesprà, ha dit que no anava a agarrar ningú consell de ninguna persona que volguera ajudar-lo, perquè a ell li dona igual el virus, li dona igual tot. Simplement, ell vol la seva mascareta que estiga 100% operativa. I al final de tot, ja, entrar a la nit, diu, pues, mira,
bona nit. És que em dona igual tot ja. Bona nit, i es xiten la mascareta i a fer-la más chinos i el coronavirus i tot el que vinga darrere. Dic que Però sí. Ivan, jo vull que te pares a pensar una coseta. En quants diners ha passat això amb el dia? Això m'ha passat en 4 En 4 euros. En 4 euros ha passat el dia. I el que estiga pagant de la seva companyia d'internet i llum en casa. I ja està, i no n'hi ha més. Ja està, 4 euros. Entretingut 24 hores al dia. Dic que sí. I bé, Molt bé, Cristian, molt bé. anem finiquitant 2 detalls. En la pròxima captura de pantalla que tenim, ja deixem això a la banda, tenim una persona que diu: yo no tinc guants ni mascarilles y gel CAD, no sé lo que es, me imagino que será algo científico y súper guapo. Diu, uno que m'he fet en casa que posa en la pàgina de la Organizació Mundial de la Salut. És a dir, així, esta dona té un laboratori químic en sa casa que segurament estiga fent la cura. Ahí és on s'està fent el caldo de cultiu de la cura del coronavirus. Esta dona té ahí... Ixa és la gent que comença mesclant potinguis, i després no sabem si ha tret callos O acaba així un altre virus. o ha fet una coca de llanda en anous i panses. No sabem el que fa, perquè comença a mesclar Així això pot, d'espuma. ara, això pot fer tal reacció de a saber el que mescla que a saber a on. I és la dona que li falta la mascarilla, perquè està utilitzant productes que no sabem encara si són caldo de pollastre o és mi cerdo mort ahí en la cuina. Però bueno, no passa res. Ella que vagi seguint instruccions de la OMS, perquè avui t'està dient com se fa el gel, però demà està dient com netejar el gel que has fet, perquè no és... Claro. I en això, Cristian, crec que donem finalitzar la teva secció d'avui. O vols comentar alguna coseta més? Sí, podem veure una última foto d'una dona que s'ha fet la seva mascareta pròpia. Espera, un moment. Jordi... Bueno, espera, que Jordi me posa una que és també molt interessant, que és una dona que diu que pot aconseguir gel hidroalcohòlic, per si algú està interessant. És a dir, té un mercat ahí un poc, no sé si il·legal, però pareix això com... N'hi ha un mercat ahí... Que no sabem d'on ix, no? No sabem d'on ve ixe hidroalcohòlic. Marca blanca, no? No sabem d'on és la producció. I si Jordi, per finalitzar, me pot posar la 9, correcte. Jo li recomano a l'home esta mascareta barata, efectiva, li tires un xorrote de fire perquè això penetre, perquè faci de barrera, i jo ho veig perfecte, això. Jo veig que té ahí doble capa i raspall davant, per si s'acosta algú a besar-te, li pugues rascar la cara, així, com si estigués ahí lijant-li la galta, perquè no s'acosta ningú. Molt bé, per mantindre les distàncies de persona a persona, de metro i mig, senyors. Molt bé, Cristian, moltes gràcies per la teva secció d'avui. Moltes gràcies. Ha sigut molt interessant parlar de les mascarilles, del gel hidroalcohòlic i de com es fabrica caserament el que la gent creu que és bo per desinfectar. Jo aconselle simplement aigua i sabó, com s'ha fet tota la vida. No aneu provant coses rares. Per ara tampoc sabem res més. I en casa estem molt bé. No fa falta anar a comprar i gastar-se 4 euros en una mascareta. Que eixir per comprar una mascareta no val la pena per res. Passem a la segona secció del dia. Ella ve de la mà de Josep Orobal. Josep, la teva secció me l'he llegit un poc per damunt i un poquet, me pareix molt interessant. Així que no vaig a perdre més el temps i, per favor, dinos què tenim preparat per avui. Jo m'he preparat una seccioneta que es diu Què vos passen els gossos? Què vos passen els gossos? Jo no sé si vosaltres se fijareu antes de que començara tot això. Quantes persones te podies trobar, més o menys, per el carrer passejant el gos? 2? 3? 4? Com a molt? Vosaltres us feu una idea de la barbaritat de gent que n'hi ha ara passejant el gos? Tu t'assomes a la finestra qualsevol rato del dia i per el mateix carrer en van 4 o 5. Tots els dies, a totes les hores. Però pel mateix carrer. Sí. És una barbaritat. No me digas que no n'hi ha més gossos que antes. No, gossos, gats, periquitos... La gent agarra qualsevol cosa per atraure-ho a passejar. Te dic una cosa, la rotonda que n'hi ha davant del pavelló,
Jo he vist que està empicant per ficar Madagascar, ja, molt de Benifaió. Han canviat el nom, eh? Madagascar. Sí. I osos polars, senyores. Tot. Li val tot. La gent tot està l'aire, desesperada. La gent Bé, està va. desesperada. Jo vull que me digueu, ara, què és molt típic d'ací, ahir en el descampat. Aquestes fetges, Pasqua, què és típic? Anar Anar a volar la milotxa? La fira de Pasqua. La fira de Pasqua. Aquestes La fira de fetges, Pasqua. Una Pasqua... mítica, Una Accions. mítica, la Fira de Pasqua de Benifaió. Ojo. Què Tu tens passa? alguna- No està alguna- muntada la fira de Pasqua, no? No està muntada? No està muntat. Tenim un bitllet perquè se feu una idea de lo trist que és veure el descampat. Ahí tindrien que anar a veure atraccions. Ahí veus, ahí va el sapito, així va la olla, així se fica l'home de la barba blanca tirant en les bufes. I no, com podeu veure, no n'hi ha res d'això. Ivan, tu tens alguna anècdota així gracioseta que pugues dir-nos sobre la fira? Una anècdota. Jo recorde en la meva època de fira... De xove, no? De xove. Quan jo era xove i tenia un poc més de pèl que ara en el cap, la fira estava oberta fins a les 2 o les 3 del matí. Vull dir, això pareixia una discomòbil. Això era el nostre discomòbil d'antes. Però saps el que passa, Ivan? Saps el que passa? Que no n'hi havia Facebook i la gent no es podia queixar. Ara n'hi ha Facebook, la gent es queixa. Ja a les 9 de la nit té que tancar la fira. No, és molt tard ja, jo crec que antes, I a part de que val més de 4 euros de lo que li costa aquí la mascarilla. I el dia de l'euro... Valia 50 cèntims pujar al tio vivo ixe. Ojo, el dia de l'euro no és el dia de l'euro, eh? És el dia dels 2 euros. De 2 euros. A moneda. Mare. Fíjate, que puges al xiquet a 3 atraccions són 6 euros. Això és la pèrdua del capital i en això se'n van els diners. Si no se'n van els diners, si no se'n van en mascaretes. Sí, senyor. Se'n van en això els diners, però no passa res. La fira, si no la muntem en Pasqua, la muntarem en estiu, en festes patronals. I en la plaça. En la plaça. Si muntar la muntarem. Si és per muntar, se munta, senyor, perquè una cosa sí que tenim, i és que quan se té que fer, se fa. I si se té que muntar, se munta, i les hem que muntar nosaltres, doncs la muntarem i no passa res. No. La veritat és que no. I anirem i mos riurem i mos passejarem per la fira. Pues sí, passejarem al gos, també. Bé, doncs jo vull dir-vos que ara, com ja sabeu que la gent del poble són molt apanyats, que troben solució a tot i encara no n'hi ha alguna mal i pam, ja ho hem arreglat, jo vull que vegeu com han plenat els huecos de les atraccions. Que ja pareix que estigui a la fira plena. Han plenat. Ahí tens les noves atraccions que n'hi ha en el descampat. I te dic una cosa, n'hi ha més que antes. Va, que jo no me n'aputxaria, però n'hi ha moltes més que antes. Ja que gorrina. Jo també dic una cosa, això no hi haurà gent que pensarà que és sort. Pensarà que és sort i potser encara va i la xafa aposta a veure si té sort. Si li passa algo bonico, no? O sigui, acaba antes la quarantena, vols dir? Però senyores, això és una cerdà. Això és una gorrina, home, això és una gorrina. Perquè jo no vaig a cagar a la porta de casa. I te la deixa ahí. I se queda ahí. No, senyores, no. Agarrem la bolseta, i ho arrepleguem i al contenedor, a la basura. Perquè això és una gorrina. I més ara, tio, que està tot el poble ple de basuretes del minxacaques. Que tal que tingui... Minxacaques. I ahí se queda. Claro, és que... També té veure que això dona, si està en zona de camp, zona rural, això pel fertilitzant de l'homes bebès. Vols dir, és abono? Però sí que... que planten tarongers ahí o un melonar. Que planten un camp de magranes o de quequis ahí, però no que ho deixen ahí, ahí no n'hi ha res, ahí no crea res. Que caguen les basetes del balcó. Ara, això sona morta, això sona morta. O que se la guardes en a casa i la fiquen en les plantetes. Jo, lo legal ja no. Però jo volia fer també, volia fer una pregunta a l'aire. Tota aquesta gent que ara té gos i antes del coronavirus no tenia, a mi m'agradaria saber què va fer quan s'acabe tot això en el gosset. Què vas a fer? Regalar-lo o te'l quedes? Molt bona pregunta que... A més gossos que antes, deixarem ahir perquè la gent se consciència en això. Comenteu-mos en els comentaris i digueu-mos què creieu que faran. Bé, jo ara volia ensenyar-vos un vídeo
perquè se feu una xicoteta idea de què estan tinguent que començar a fer els gossos per no eixir de casa. Per què? Perquè eixen 8 voltes al dia. Vull que vegeu este vídeo. Pobre. Bé, doncs, tots els gossos fan el mateix, Ivan. Jo tinc un gos i ho ha ficat a prova. I l'he quidrat i m'ha somat i estava darrere. Pobre animalet, pobre animalet. Va fugint, eh? Fugits, és que és normal, ja no poden més. I s'assoma com el que guaita i diguin, a veure, El meu gos té un esguince en el tobillo, pobret. cama enrotllar. Els parcs veterinaris se col·lapsaran, si comencem a matar els animalets. Pobre. Però també te dic una cosa. Els animals no són els únics que estan fent vídeos de no voler eixir, perquè vull que ara que vegeu el vídeo que ens ha arribat d'una persona, d'un xicón, d'ací del poble, que al revés, fa tot el que siga possible per eixir al carrer, encara que no tinga gos. I vull que vegeu este vídeo i que me digueu què vos pareix. Mamà, que me'n vaig a treure el gos, que està desficiós. Vol fer una volteta? Vale, ves a espaiet en ella. Vale, ara vindré. Ui, comentem un poquet. És que això no té nom, perquè... Jo crec que gent... És que... D'on no n'hi ha no se pot treure. Jo, partint d'aquesta base... Jo m'ho vaig vindre i aquesta gent l'agarra com boi perquè estem en Pasqua i vol anar com les llonganisses i la mona i a volar la milotxa i així que li pegui el solet. Però no se pot eixir de casa, senyores. On va el gos de màrmol? On va el gos? On va el gos? I menys sense mascarilla, que almenys dius, d'una mascarilla, encara que siga de 4 euros, pues algo farà, però... I et dic una cosa, Adéu al fica-li gos. corretja al gos, fica-li corretja, si no, no va colar. És que no porta res, és que l'animal va a pèl també per ahir. Sí. L'animal s'ha quedat de pedra, pobret. S'ha quedat ahí parat. Això és poc irrespectuós per part d'eixe xicón, que no sabem qui és. No anem a dir tampoc noms. Ni anem a buscar culpables. Simplement ho deixem ahí, que esperem que no ho torni a fer i esperem que la policia el pille quan tiri de casa en el gos de pedra. Molt bé, Josep, molt bé. Bona secció. Bé, la d'avui. No tenim fira ni tenim que traure el gos de pedra a passejar perquè estem en quarantena, senyores. N'ha de quedar-se en casa. Passem a la tercera i última secció del dia. I ella ve de la mà de Sergio Terrés. Sergio, molt bona vesprada altra vegada. Avui, què tens preparat per a nosaltres, a part d'estar prenent el cafè o el té de mitjà vesprada? Avui duc una secció molt bona i jo crec que feia falta també. Avui no n'hi ha entrevista, però vaig a donar-vos uns consellets per ser un bon quarantener. Un bon quarantener. Estem en casa, estem de quarantena. Deixem-se de tonteries, que n'hi ha que fer bé el que toca, ser un bon quarantener. I això d'un procés. Primer te tens que desintoxicar, i després ja tens que empapar-te de quarantener, de sabidoria quarantener, que vos la vaig a regalar. Esta no vos la vaig ni a cobrar. Esta gratis? Clar, perquè això vas a absorbir més. Això és com una esponja. Vas succionant. Si és gratis, l'home de Facebook segur que se l'apunta, Pues va per vostè, home de Facebook. Lo primer que tenim que fer és detectar les mentires que n'hi ha en internet. Que vosaltres, a simple vista, potser no se doneu compte, però jo tinc un ull ja entrenat. Vull dir, el meu ull ho detecta. Un vídeo, mentira. Mentira. I el primer que és mentira i és que bota a la vista són els influencers estos que n'hi ha ara que s'han ficat a fer deport en la quarantena. Però a veure, tu, de què vas? De què vas fent deport? La quarantena no és per fer deport. La quarantena És com si em ficara jo a fer deport. No són reals. I si no s'ho cregueu, mireu este vídeo. Mireu i me direu. Jordi, fica'm el vídeo de Patri Jordan. 5, 4, 3, 2 y 1. Y uno que no pare ninguno. Si és que això només ho podia fer Chimo Bayo. Això només ho podia fer Chimo Bayo. I jo no veig que sigui Chimo Bayo, la dona eixa. No.
Què me dius? Això és Pues- de veres? No, pues jo no sé, jo la veuria i jo és que no m'alçaria a fer. Jo em quedaria al mateix puesto del És sofà. que aquesta persona no existeix. Això és mentira. Tu has vist una persona, primer factor, està ahí i està riguent-se, fent deport i riguent-se. Menuda tortura. Mentira. No és real, Mentira, això això és mentira. no és real. Jo encara no he vist a ninguna Agarra persona el aire que que estigui no n'hi fent haguera deport un amb risa. Claro, té que estar boquejant com les tenques, que li fas Claro. a l'aire. És que això Això- no és real. Això és de primer de quarantena. Això és de el primer que n'he que tindre clar. I segon, 30 minuts de vídeo, 25 vídeos, 7 temporades i no li s'ha de fer la coleta. Mateixa coleta, durant les 7 temporades, a Dona mitja que hora... pensar, eh? Que, Dona molt que tu di- pensar. que tu diràs, este Sergio està loco, això només ho pensa ell. No. Jo està llegint els comentaris i mireu el comentari, Jordi, tira'm ahí el comentari. El comentari de Cindy Valladares, ni más ni menos, que me diu: ¿cómo es que el minuto 12 ella está tan bien sonriente y yo toda despeinada y ahogada? ¿Qué es? Això és el que deia jo. Claro. Al minut 12 no, és que jo plegaria al minut 2 o 3, i Te dic una aniria, cosa. Boquejant ja, com les tenques. És que això no hi ha Cristo que ho aguante. És És que que és mitja així. hora de deport seguida. Ha parlat en nom de tots, Ha parlat en nom de tots. Sí, sí. Home, ahí mos ha representat a tota Espanya. Ah, però per què? Això és el mateix. Per què els futbolistes fan a temps ahir mitja part? Per què? Perquè es moririen. No poden fer-ho tot el tiró, no poden fer el tiró. No poden Aquesta fer seguir. Mentira, això és mentira. Ai, 7 Eh? temporades que fa això. Què passa? Que esta gent, ho veu un altre subgrupo de gent que són els que no han fet deport en sa vida, que són megosos un pont, que estan en la quarantena i estan menjant-se més que antes i ara se fiquen a fer deport. Però és que no se Són fer els que, deport. intenten ser ara influencers, influencers. Claro. És que se fiquen a fer deport i ho pugen a Instagram. A que ho sàpigues. I la gent com jo, quarantenes de veritat, té que veure aquestes barbaritats. I què passa? Que se ho creguem. I ara jo no, perquè jo estic fort de quarantener i no m'ho crec. Però la gent normal en casa se ho creu i diu, hòstia, este està fent deport, jo tinc que fer deport. Perquè la gent no té un manual que seguir de quarantena. No té un bon manual. No té un bon manual. I jo crec que, Sergio, tindries que mostrar-nos el gran manual de quarantena Pues que ahí va. nosaltres 5 seguim a rajatabla. Va ser un Des del bons primer dia, quarantenes. En 3 senzillos passos vos vaig a dir com ser un bon quarantener. El primer 3 passos. Per això vos he fet un videotutorial, perquè és que què millor que els vídeos tutorials per explicar les coses. La La veritat. veritat és que sí. Què millor que els vídeos tutorials. Pues, el primer pas és el següent. Jordi, fica'm el vídeo. Primer, molt fàcil. Entrem a Instagram i deixem de seguir a tots els influencers. Uno a uno, els anem llevant tots. És un gran pas. Te lleves la tentació. Fora. Gimnasio virtual. Fora. Real Foodie. Fora. I comencem a seguir, a les pàgines que de veritat importen. A Thermomix Espanya, Molt bona. a Recetas de l'abuela, Tasti és molt bona. per exemple, Tasti, i sí senyor. a Todo Dulces, també. Molt bé. Clar, perquè són pàgines que t'ensenen a conviure, a fer receptes de quarantena. A més, no? Te fan més amena la quarantena. Exacte. Claro. El segon pas és el pas clave. Si això ho fem bé, ja va anar tot rodant. Jordi, quan vulguis, fica'm el vídeo del segon pas. Molt fàcil. Anem a la cuina i agarrem el que pillem de papeo. Paper, Doritos i... Com més calories, millor, no, Sergio? Què? Com més calories tinga, millor, no? Millor, Se s'entén. Estic apuntant. Netflix, a disfrutar. Això sí, en pijama, important. En pijama tot el dia. La comoditat és tot, que si no ens pot pegar un tiró i al Sant Demà ja no estem al 100%. En pijama i sense sujeció ahí baix, o sea, no, que res agarre sujeció ahí a muerte, que penche, que vagi lliure, que ahí, que el notem rebotar de paret a paret.
I si això no ho heu fet mai, jo aconsello que ho feu entre de 2 vegades al dia a 3 i que anem augmentant, a poc a poc. I cada dia un poquet més. Si avui me menjo 2 galletes Oreo, demà 3, després demà 5. No vull progressivament. Vull totes i demà no ne menjo ninguna. Això no fa res. Perquè tindrà un flato de menjar. Això n'hi ha que anar acostumbrant al cos, per enganyar el cos, s'habitua. Com a bon quarantener, com a... I és que els resultats estan assegurats. I vosaltres direu, com veiem el resultat? M'he pujat la bàscula, ara el challenge este de ficar-se ahí els auriculars, no, això és mentira. A lo millor ho vaig anar a explicar-ho. Vull que vegeu el vídeo i després ho comente. Jordi, fica'm l'últim vídeo. Tu allà diumenge, una vegada a la setmana, te'n vas a l'armari. Agarres un vaquero, el que te parega, i te'l fiqui. El proves i veus com va, que apreta. En el meu cas, jo estic seguint la dieta quarantena a rajatabla i vegueu que me sobra. El vaquero me sobra. Si és que has perdut quilos, ¿no, Sergio? He perdut quilos. Me sobra vaquero, tío. Claro, es que estás explicamos la dieta quarantener. O sea, la manera de seguir mentre estem en quarantener. Que repassem els punts que has dit i és el primer, deixar de seguir totes les redes socials que estan mal influenciant-nos. O sigui, aquesta gent que està tot el dia fent deport, aquesta gent que està tot el dia fent coses per casa, netejant, amunt i avall, sense parar, tota aquesta gent fora. Aquesta gent la borrem, la eliminem dels nostres comptes. Comencem a seguir recetes fàcils de l'abuela Thermomix Espanya, que ahir ens expliquen recetes facilíssimes per a fer durant la quarantena. El tercer pas, ahir, que mos has dit, és picotejar. O sigui, alçar-se cada 2 per 3, agarrar paqueteig de lo que tinguem per casa, picotejar i sentar-nos a veure Netflix enseguida. Jo crec que este és el més important, Clar, o sigui, i això, hi ha que seguir-lo. A rajatabla. I com molt bé ha dit Sergio, n'hi ha que anar progressivament apujant. Digues, Cristian, digues, que te veig que... Se sentem i mirem Netflix, però jo veig millor plan a aquestes hores, ja que mos pilla picotejar i mirar-nos a nosaltres mentre estem així comentant la xua. Sí. Clar, no, jo crec que això anirà així. Això sí que és de veres. Això s'adapta. I com a últim punt, Sergio ens ha dit que per veure que els efectes del gran quarantener sortigen ahí a bon canyó, tenim que el diumenge no falta... Agarrem un dia de la setmana, agarrem diumenge perquè està ja estipulat en el conveni del bon quarantener, que és el dia del senyor, agarrem uns vaqueros a Reus, no fem trampes, no agarrem malles ni leggings, que això presta, això estira. Agarrem uns vaqueros a Reus i normals i els en fiquem. Ens el fiquem. Si el vaquero mos sobra, és perquè estem seguint la quarantena a rajatabla i estem seguint els consells del nostre amic Sergio Terrés com Déu mana. Dime, Josep. Jo volia també preguntar-te si... És que hi ha una cosa que jo veig molta gent que fa, però no sé si és de quarantener o no. No sé si entraria dins de... Així aplaudir a les 8 i veure els tractors i amagar-te en seguida, això és de quarantener o no és de quarantener? Això ho podem ficar dins de la dieta de quarantener, perquè jo com a tal no es veig bé, perquè no es veig bé. El que passa és que si som per una bona causa, com és la d'ara, que així aplaudir a tots els sanitaris i a tots que estan fent el que siga, bona feina, entonces ho puc admetre, però només acaben els aplausos, el bollicau, el trosset de llonganissa de Pasqua... Ràpid. I a veure Benifallor 40 anys, perquè recordeu, a les 8, aplausos, passadeta de tractors, i a les 8 i mitja, Benifallor 40 anys per a tots vosaltres. Xina, pam, sense descansar. Sergio, creus que tens alguna més que dir-nos de la gran dieta i mètode quarantainer? Jo no vull dir res més. Jo vull que la gent ho prove i que mos diga què tal li ha anat. Pues en això, en estos grans consells del nostre amic Sergio, anem a despedir el programa. Recordeu, senyores, picotegem mentre mirem Benifallor 40 anys. De dilluns a divendres, a les 8 i mitja, benifallorquins i benifallorquines. Molt bona vesprada. Fins demà.